en vertical. Com no para modificar? Com que en tenien de sol. Que guapa! Nan, Sofia, girat! Uala! Devo servirà Van ara. anar ben carregades, Per posar-se a fruita? Per posar la fruita. Oh, bueno. ¿En serio? Molt bé. Eu não sei perder matemática, dura, não sei quais. No, Penso que això preocupa. Ai, xapes. Per posar... Mare meva, Nina, quina quantitat de coses que vos han duites. Rami sedable. Claro. Diana, una conmigo no necesitades. Bueno. Pues això és un lugar que jo no vull. Ara és com que el res. És això. Us ho mostrau. Ariana. No cheguei! Aquí és com que va poder sonar. Bueno. Moltes gràcies. Joder. Moltes gràcies. Però estar ben contentes, Sí. Moltes coses. Sí, perquè... Per això ho poden tornar a